Això saludarem el Toni Martínez, que també ho fem els divendres. I aprofitant que venia l'Anna, i sabent que el Jordi Nieva tenia llibre, dic, escolta, que ens l'expliqui una mica avui, no? Perquè aquest no l'haguessis recomanat. Anna, sigues sincera. No, tot i que quan me l'has ensenyat he pensat, oh, que xulo, jo el vull, aquest llibre. Doncs sí, perquè és un llibre que parla de dret, de fet és un alegato per la democràcia i la llibertat, però ho fa a través d'un western, diria a través de... Vaja, d'un dels westerns més importants de tots els temps, no? El Hombre que mató a Liberty Valance. I jo llegia, i deia, i em sembla, Jordi, que dius, s'aprèn més per què serveix el dret o per què hauria de servir el dret amb aquest western que potser amb moltes pel·lícules d'advocats, no? Sí, perquè les pel·lícules que normalment es diuen d'advocats sempre t'ensenyen el judici anglosaxó, és a dir, els interrogatoris agressius, que són una bestiesa, per cert, aprofito per dir-ho, les intervencions del jurat, les grans justícies, les declaracions sorpresives... És a dir, tot plegat, una cosa que ni es veu aquí ni reflecteix en realitat el que és el dret. I, en canvi, aquesta pel·lícula el que explica és la transició del no-dret, és a dir, de que no hi ha res, de que no hi ha llei, a... que hi ha un estat consolidat amb unes institucions amb les que pots confiar. Home, jo crec que veritablement aquesta pel·lícula, que mai ha estat classificada dintre del gènere jurídic, la vaig rescatar quan em van proposar aquest projecte, precisament perquè la gent entengui què és això que tenim, no? Que moltes vegades menyspreem, no? Les institucions no fan res, els polítics, el Parlament, això per què serveix? Doncs, escolta'm, serveix per moltíssimes coses de les quals no ets conscient, però que fan la teva vida molt més fàcil. Això és el que explico en aquest llibre. De fet, crec que és una pel·li que potser he vist... Jo t'haig de dir que la vaig aprofitar per recuperar, eh? Molt bé. Però que aquest, al final... Al principi de la pel·lícula explica aquest final, no? John Wayne ja no li cal portar pistola. Efectivament, sí. És una persona que, bé, bueno, com hem vist en moltes pel·lícules de l'Oest, i per cert, com és encara el cas en alguns països d'Amèrica Llatina, porta pistola, porta un revòlver, no?, per poder-se defensar i en qualsevol moment que ho pugui necessitar. Què passa? Que quan ja s'han instal·lat les institucions, clar, no et cal l'autodefensa, no et cal... portar una pistola per matar qui se't posi al davant, sinó que el que has de fer és denunciar, anar al jutge perquè et protegeixi. Això és el que explica, jo crec que millor, aquesta pel·lícula, d'una manera molt il·lustrada i amb unes al·lusions que a la gent li agradaran molt, ho dic per la pel·lícula, no pel meu llibre, que la gent, a banda de tot, no? Que la gent li agradaran molt perquè veurà al·lusions al feminisme, veurà al·lusions a la lluita contra el racisme, veurà al·lusions també a tot el funcionament, o sigui, a tota la força que té un poble per foragitar polítics que no ens convenen, és a dir, de com utilitzar el vot i com escollir, com deia abans Esther, els millors. Els millors. No, és que hi surt tot, eh? Sí, sí, no, hi surt tot amb aquesta pel·lícula. És un resum amb unes poques escenes que veritablement li deixaran a la gent imatges inesborrables. Quin ha estat el problema d'aquesta pel·lícula? Que sembla un western. És a dir, té forma de western. I, a més, està fet en blanc i negre. Home, perquè i no tenien pressupost. Sembla un western, però quan la vegi la gent ja veurà que no té res a veure amb un western de veritat. És una mena de western fake o western revisionista, com es diu. És una altra cosa, completament diferent. Queda feta la proposta, Anna, sí, eh? No, a mi aquesta pel·lícula m'encanta. Ah, sí? Veus? Sí, l'he vist moltes vegades i ara m'ha fet venir ganes de no només de llegir llibres, sinó de recuperar-la. Sí.